Sabríeu dir el camí de la Vila de Parets? Oh, i tant! Qualsevol de què? Si és aquí, vinga a la vora. Hi sereu en un quart d'hora. Ei, que busqueu algú, potser? Francament, ja us ho diré. M'espera el senyor rector. Ai, que ho busqueu per devoció? Doncs també, si fa, no fa, perquè vinc a treballar.